La posada en servici de la variant 340 entre els municipis de Penyiscola, Benicarló i Vinerós correspon a una demanda històrica dels ciutadans i de les empreses de Castelló. En l'apertura al tràfic d'esta eh, infraestructura desbloqueja una reivindicació del teixit social i econòmic de la província. És, per tant, la resposta de l'actual govern d'Espanya a una antiga, si cal, històrica eh, reivindicació de la província i el desbloqueix a una reivindicació que han vingut eh, demandant durant molts d'anys i que tenint en compte des de l'inici del seu eh, estudi informatiu aprovat en el 2003 fins a eh, l'actualitat, són molts d'anys d'execució en les que única i exclusivament L'aposta ferma del govern actual de, de Rajoy ha fet possible en eh, una clara inversió per a finalitzar la infraestructura el que avui sigui una realitat, a pesar de les dificultats i en els pitjors moments de la, de la situació de crisi econòmica que hem estat vivint.